Hi ha moments en què el cel ens deixa sense paraules. Un d'ells és quan, de sobte, en ple dia, el sol s'apaga. Un eclipsi de sol. Molta gent no hi pensa, però és el disc de la lluna que justament passa per sobre del sol a ple dia i l'oculta. Això impressiona bastant, perquè era de dia fa uns segons i ara és mig de nit i veus estels. És una oportunitat única, això que tenim al nostre país del 12 d'agost del 26, perquè qui s'ho perdi crec que haurà d'esperar fins al 2180. Tothom n'hauríem de veure un abans de morir. Jo penso que és un moment de comunió. Et sents unit a tots, és perquè estem compartint tots la mateixa emoció. És molt, molt bonic. Com a espectacle natural és un espectacle únic. Jo no he vist a ningú que quedi indiferent. Vaig notar que realment aquell moment era màgic, tampoc el volia trencar, però estava molt emocionant. No em podia dir ni una paraula, literalment. Per tant, aquest eclipsi ens dona també una gran oportunitat a tots els que ens dediquem a la divulgació per enamorar a la gent. I un esdeveniment com aquest jo crec que pot acabar de consolidar aquesta idea de que a Catalunya tenim uns cels molt bons per fer observació astronòmica i em sembla molt emocionant i la veritat és que crec que serà molt especial. Un fenomen així que passa en casa nostra no ens el podem perdre. Aleshores, doncs, és gaudir-lo, viure'l amb la màxima expectació i preparar-lo per poder-ho gaudir nosaltres mateixos i fer que la gent ho pugui gaudir al màxim. És molt important el respecte al medi natural. No oblidem que al final l'eclipsi és un regal que ens fa la natura i nosaltres hem de respondre en aquest regal de la natura fent un ús responsable. És una oportunitat única, per tant us animo no només a mirar el cel, a mirar al voltant, no? A mirar la vida, com canvia, tancar els ulls i escoltar. Per observar un eclipsi solar és molt important la seguretat, protegir-se bé la visió. El primer és que això s'ha de gaudir, ho hem de gaudir tots. El millor de tot és protegir-se amb filtres i tenint una mica de seny i utilitzant el filtre i no exposant-se molt, es pot ser testimonis d'una cosa que probablement no tornaré a veure mai més a la vida. Perquè quan el sol s'apaga, el món calla. I en aquella foscor momentània entenem una cosa, que som petits, sí, però capaços d'entendre l'univers.